Hola Sapienciers! Arriba l'hora de presentar les vostres candidatures. Abans que res, anem a repassar que estiga tot clar. Podeu ser un, dos o tres autors i podeu tindre un o dos tutors del mateix centre. Mentre sigueu del mateix centre, dona igual com vos arrejunteu, com si sou de cursos diferents. I ara vindrà algú i em preguntarà: però Dani, jo tinc diverses idees, què faig? Doncs agafa la que te parega millor i siga més factible, perquè si sou autors només podeu estar en un projecte per edició. Ara que ja ho teniu tot, com presentem la candidatura? Doncs això es divideix en dues fases, la preinscripció i la inscripció. Si no vos preinscriviu, no vos podeu inscriure, així que atents! Per inscriure't és molt senzill. Heu d'omplir dos documents que es troben a la web. El primer és el formulari de preinscripció de la vostra candidatura. Al formulari vos preguntaran les vostres dades, el curs i l'àrea temàtica a la que vos presenteu. A més, el títol del projecte també ha d'estar i recordeu que no ha de tindre més de 12 paraules. I també heu de posar un acrònim. Que no sabeu fer un acrònim? Vaig a per un exemple. El projecte guanyador del Premi Especial de la edició passada es deia Micorremediación como alternativa sostenible para el tratamiento de las colillas de los cigarrillos. En aquest cas, van crear un acrònim que explicava parcialment el projecte. Mico Colillas. Tot clar? La gràcia dels acrònims és que es puguen llegir fàcilment i que facin referència al projecte. Per tant, si no podeu gastar totes les lletres de les paraules del títol, no passa res. Treballeu la vostra creativitat. Una vegada heu emplenat el formulari, l'heu de guardar en PDF. I una coseta vos he de dir, és molt, i remarque, molt important que anomeneu els documents com toca. Ho teniu explicat a la guia per a preparar una candidatura que trobareu a la pàgina web, però vos ho conte. Primer s'indiquen les inicials de l'àrea temàtica. Després s'ha de posar un guió baix, l'acrònim, un altre guió baix i després una última paraula segons el tipus de document. Una vegada tingueu aquest formulari, anem al següent, que és l'autorització de la cessió de drets d'imatge, per a que puguem publicar els vostres vídeos i imatges a la pàgina web. Hi ha que emplenar uno per cada membre de l'equip. Si sou menors d'edat, aquest document ha d'estar signat pels vostres pares o tutors legals. És molt important que aquest document estiga signat, perquè si no, no podrem acceptar la vostra candidatura. Quan tots els membres de l'equip hagin firmat el seu, heu de passar-los a un únic PDF i anomenar l'arxiu seguint els mateixos passos que abans. I ara sí, per a formalitzar la preinscripció, heu d'anar a la pàgina web. Una vegada a la web, heu de clicar a Participa i al botonet blau de preinscripció i adjuntar els dos arxius. Comproveu que tot està correcte, poseu el punter a enviar i feu clic. I ale, una vegada li doneu, ja esteu preinscrits. En unes 24 a 72 hores rebreu un correu de confirmació i el vostre número de referència que indica que la vostra preinscripció està degudament complimentada. Teniu fins al 5 de maig, però si ho envieu abans, millor, no espereu a l'última hora. Aquest procés s'inicia el dia 5 de juny i finalitza el 10 de juliol. Però no vos adormiu, lo millor és entregar-lo amb temps i llevar-vos-ho del cap. Recordeu, la inscripció l'ha de formalitzar el tutor responsable de l'equip, però vosaltres ja sabeu com s'han d'anomenar els arxius. Seguiu les guies, que, vos recordem, es troben a la web de Sapiència. Ara, comencem amb la inscripció. Primer, heu d'anar a la web de Sapiència, clicar a Participa i al botonet blau d'inscripció. Això vos portarà a un xicotet formulari on heu d'emplenar unes quantes dades i, el més important, el vostre número de referència de la preinscripció. Després, heu d'adjuntar tant la memòria com el vídeo. Cliqueu Enviar i ja ho tindreu. Espero que aquest xicotet tutorial vos aclarisca els dubtes, però si encara hi ha alguna coseta que no vos queda clara, teniu tota la informació a la web de Sapiència. I també estarem encantats de respondre tots els dubtes que ens feu arribar. I molt d'ànim, que estem desitjant veure els vostres projectes.